Bon dia, poble. Vídeo, breu, curt i ras. Es veu que els Mossos ja estan farts de les mentides dels polítics catalans i ja se'ls escapa que les dades de violacions, assassinats, robatoris, etc. són falses, que es multipliquen per molts més números. És a dir, que de cada 5, 4 són fets per immigrants i la majoria sense documentació, sense papers. Això els mitjans no ho expliquen, no ho diuen ni ho diran, perquè si no tindran excusa per seguir important esclaus. Això és un gran negoci, portar gent és un gran negoci. Perquè si no fos negoci no l'emportarien cap aquí. Dit això, escolteu i escolteu bé. Hem de deixar de fer cas als polítics. Els nostres polítics només juguen a una cosa, a fer diners. A costa nostra. I els mitjans els tenen tots comprats. Sí? Seguirem informant de coses perquè algun mosso d'esquadra ja comença a dir cosetes. Vinga, va. Visca Catalunya lliure, poble.